Defensem i protegim els drets de les persones consumidores. Garantim la competitivitat de les empreses. Agència Catalana del Consum. Ens hem fet grans al teu costat. Els ciutadans tenim el dret a comprar uns productes de qualitat. A partir d'ara s'encarregarà de garantir aquesta seguretat l'Agència Catalana del Consum. Aquest nou ens agruparà els dos que fins ara treballaven a Catalunya, l'Institut Català del Consum, que es dissoldrà, i la Subdirecció General del Consum. Per millorar l'agilitat i l'eficiència dels procediments, evitar la duplicitat de funcions i aglutinar tots els recursos amb la màxima eficiència. El problema de les companyies de telefonia en general és que no tenen serveis d'atenció al client. Quan un client té un problema, ha de trucar moltes vegades o fins i tot no li acaben donant la solució. El director de l'Agència Catalana de Consum ha presentat una proposta que obligaria aquestes empreses a tenir físicament oficines de reclamacions obertes al públic a les principals ciutats. Tenim drets quan anem a comprar? Si el producte no em convenç, me l'han de canviar. Els alumnes discuteixen sobre allò que és realment important a l'hora de dur a terme una activitat d'oci, una tria que els convertirà en consumidors responsables. Un conflicte sobre l'assegurança de la llar ha portat el client i l'empresa a sotmetre's a l'arbitratge de l'Agència Catalana del Consum des de la seu de Tarragona. Aquí es troben amb un dels 3 components del tribunal que ha de resoldre el cas. Trobar una aerolínia que no faci publicitat enganyosa és difícil. La gran majoria utilitza reclams de vols rebaixats o fins i tot regalats que no inclouen ni el cost de les taxes ni dels impostos, unes infraccions que l'Agència Catalana del Consum considera greus. L'alerta que una joguina perillosa ha passat la duana i s'ha descarregat ha arribat a l'Agència Catalana del Consum. Si el defecte és subsanable, es pot posteriorment autoritzar la seva comercialització. Si el defecte no hi ha manera de subsanar, el que fem és una destrucció controlada per part de l'agència. L'etiquetatge dels aparadors és un dels punts que regula la nova llei de consum, que té per objectiu millorar la protecció dels consumidors. La Generalitat ha explicat que aquesta nova norma, que va entrar en vigor a finals d'agost, pretén ser més exigent amb la gran empresa, però també amb el petit comerç. El més factible és que la resolució de l'organisme de consum sigui favorable al client, que cobrarà el 100% dels diners que hi va posar. Un perfil d'inversor minorista, pensionistes o gent que per la seva formació no podia entendre d'una forma clara que això es tractava d'un producte de risc. A partir de 2 hores de retard, el consumidor té dret a que li donguin assistència, és a dir, que li donguin menjar, que li donguin aigua, i a partir de les 5 hores de retard ja es considera una cancel·lació. Aquestes webs fan apologia de l'anorèxia i la bulímia i poden ser especialment perilloses entre els més joves. Per això el govern va aprovar al gener un decret que per primer cop ha permès obrir un expedient sancionador a una d'aquestes pàgines i retirar-ne 11 més. Abans de contractar un viatge o cancel·lar-lo o suspendre, mirar la nostra pàgina web, mirar les recomanacions i qualsevol dubte, evidentment l'agència està també per donar resposta i, si cal, mediar. És clarament d'utilitat pública garantir el dret d'accés a l'habitatge i garantir, en certa manera, o col·laborar a minimitzar el risc de pobresa, que és clarament un interès general. L'agència és i ha de ser encara amb més força l'eina per defensar els drets de les persones consumidores i dels col·lectius més vulnerables. Seguim avançant al teu costat. Agència Catalana del Consum. Treballem per tu, treballem amb tu.